us volem explicar quina és la proposta que fem des de l'especialitat de Ciències Experimentals i Tecnologia per a STFM de la modalitat de programació curricular en el marc de la LOMLOE. Hi hauria una primera secció d'introducció eh, que, té, que tindria almenys aquestes tres parts, una justificació, el context i l'objectiu o objectius del TFM. En la justificació eh, és interessant explicar què ens aporta la programació com a profes com a instrument de planificació, no és, no es tracta de justificar per què s'ha de programar, sinó que eh com farem servir aquesta programació, quins avantatges eh ens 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 aportarà aquesta programació. Eh, també hem de parlar què aporta la la matèria a la formació del nostre alumnat i també què aporta aquesta programació concreta que nosaltres hem fet a la formació del nostre alumnat tant per la metodologia que estem utilitzant les situacions d'aprenentatge concretes que hem dissenyat, per exemple, que estiguen lligades a un, a un àmbit concret de la, de la vida de la nostra localitat, etc. Així vos recomanem, per una banda, que consulteu la normativa en el fet de què aporta la programació, per perquè, per exemple, així, en el decret del currículum, L'article 21 se'ns parla de la concreció curricular recent i les propostes pedagògiques i també de les programacions d'aula. Eh, així, en el, en el ROF que tenim, eh, també se'ns parla quines són les funcions, per exemple, dels departaments, perquè els departaments han de fer, eh, a veure on el dic, així, bueno, en algun puesto, val? dins de les funcions dels departaments, els departaments han de, han de fer la proposta pedagògica, per exemple. Totes aquestes eh, qüestions de la normativa és important que les conegueu i que sapigueu eh, què ha de fer cadascú i com ho ha de fer i així sabreu quins, quin, què ens aporta aquesta programació. I aquí també us hem posat les, instrucció, les instruccions d'inici de curs, del curs passat, bueno, del curs actual, i podeu veure que així a l'índex està un poc més, més dins, se'ns parla com a ser del projecte educatiu de centre, la, la programació general anual, i des de la programació també se'ns parla de, eh, per exemple, la, com és la proposta pedagògica del departament, les programacions d'aula, per tant, en la normativa teniu molta informació que heu de conèixer i en la qual vos podeu inspirar per, per saber què ens aporta la programació al professorat com a instrument de planificació. Quant al que aporta la matèria a la formació de l'alumnat, us recomanem eh, consultar el currículum. Com sabeu, el currículum el podem trobar a la web de conselleria i si, per exemple, vinc així, sí, Biologia i Geologia, Eh, així tenim una presentació sobre que la matèria on, on se parla d'això, doncs, no? de, de, de quina és la justificació d'aquesta matèria en el currículum. No, la idea no és eh, copiar i enganxar aquesta informació dins del vostre, del, del vostre projecte, sinó entendre això i, i explicar-ho d'una manera més breu i, i amb les vostres paraules. I després, quan parlem així de què aporta la programació concreta, com hem comentat abans, ja depèn de, de quina, és, quina és la metodologia que, que heu fet servir en la vostra programació. Quant al context, eh, us proposem que expliqueu com és el context en què s'aplicarà la programació, tant la localitat, el centre i el grup classe. Explicar només allò que, re, que és rellevant per a la programació no, no es tracta de copiar i, i enganxar tota la informació que trobem a la web de, del centre en el que ens estem inspirant, sinó incloguem només això que és rellevant per a la programació. I vos proposem també que plantegeu un context d'aula que siga similar al que, al, als, que es troben en la realitat. Heu estat de pràctiques, coneixeu quina és la realitat de les aules i, i plantejar un context a vegades on tot l'alumnat és normotípic Eh, no és molt real, per tant, entenem que aquesta diversitat que, que heu vist a les aules eh, l'hauríeu de plantejar dins de, del vostre projecte. Bé la segona secció el segon apartat seria la proposta pedagògica. En, en el centre, la proposta pedagògica la fa el departament. En el nostre cas el farem nosaltres des del, del TFM. Però eh, aquesta proposta pedagògica per, per fer aquesta secció ens hem basat en, en aquests documents que, que ha penjat eh, la conselleria en la seva, en la seva web, en l'apartat d'educació secundària obligatòria, on estan eh, les tres plantilles que tenim. Així n'hi ha un PDF i les dues plantilles. Així tenim en les institucions està basat en les institucions d'inici de curs i n'hi ha una plantilla per a la proposta del departament, que com el departament ha de, ha de fer les propostes per a diverses assignatures de diverses matèries, apareix així, un, concreció curricular de la matèria tal, elements, val? serien les seccions, la 2, la 3, serien segons les matèries. En el nostre cas només farem la concreció curricular d'una matèria. Així tenim els elements curriculars, del nivell, nosaltres anem a programar per a un nivell només, i bé, així estan les competències específiques i el que haurem de fer és relacionar les competències amb els sabers bàsics, que ja sabeu que en el currículum no està directament relacionat. Sí, està relacionat amb els criteris d'avaluació, però haurem d'identificar quins sabers bàsics s'identifiquen amb cada competència. Després parla de quina, com farem l'avaluació general de progrés de l'alumnat, quins instruments farem servir i quins seran els criteris de qualificació, i després una secció de mesures de resposta educativa per a la inclusió. I després, en el mateix, en el mateix arxiu que tenim ací, eh, apareix la plantilla per a la programació d'aula, que són les situacions d'aprenentatge. Bé, això ho veurem després, perquè el que us proposem ací en la proposta pedagògica és fer i part que seria la part que eh, se, faria eh, a nivell de departament. Després, a la segona, el segon apartat seria el de metodologia didàctica i així plantejarem quin és el conjunt d'estratègies didàctiques que formaran part d'aquesta metodologia i eh, això ho hem de fonamentar Eh, en, la, en la literatura sobre eh, educació, tant la literatura que, que heu treballat al llarg del màster com, com altres documents que, que, que pugueu consultar no cal perdre de vista, com hem posat així, quins són els principis generals de l'educació secundària obligatòria i també els principis pedagògics. Per això eh, us remetem una altra volta al decret del currículum. Mm? Tant a les, a les seccions on se parla d'aquests eh, principis generals i principis pedagògics com al currículum de, de la vostra matèria. Després eh, eh, proposem una, una secció sobre avaluació de l'aprenentatge i així també eh, hi haurà un conjunt d'estratègies d'avaluació avaluació formativa, format, formadora i també l'avaluació sumativa, qualificadora, i per darrere d'aquestes estratègies ha d'estar aquesta fonamentació teòrica i sempre d'acord amb la normativa educativa. Per tant, tornem a llegir en la normativa qüestions sobre avaluació. I a continuació vindria la programació d'aula. De manera que la programació d'aula, tornem a la plantilla de conselleria, podeu fer servir aquesta plantilla o fer-ho d'una altra manera, Eh, però bé, en, la, les, en les situacions d'aprenentatge, la proposta que us fem així és la, de, la mateixa que n'hi ha en les instruccions de principi de curs i també la que tenim en esta, en esta plantilla. Mm. Quines són les situacions d'aprenentatge? Els criteris d'avaluació, organització dels espais, temps, selecció i organització de recursos, mesures d'atenció eh, per a la inclusió i els instruments d'avaluació de nou us recomanem consultar les instruccions d'inici de curs i aquestes plantilles que, que, que hem posat així. Eh, aquesta seria i part on eh, eh, és la vostra creativitat la que, la que haureu de plasmar així amb els aprenentatges de, del màster. I sempre atenent a la normativa, molt important. Eh, la part 6 seria sobre l'avaluació de la pràctica docent, això ho hem inclòs, diguem que estem intentant seguir un poc l'estructura de, de a veure si ho trobe ací. Ah, sí. eh, en cursos anteriors hem utilitzat d'ací eh, del de, de gestor educatiu que utilitzen els centres aquest document on parlava sobre com fer les programacions didàctiques d'infantil, primària, secundària i, i batxillerat i nos en açò que no està actualitzat i per tant eh, això és encara de la, de la llei anterior i també basant-nos en, el, en la convocatòria de les, de les oposicions així a l'annex trobem com han de ser les, la programació didàctica la guia docents per FP doncs pues diguem que ens hem basat en això per a, per a, per a fer aquesta estructura i sempre n'hi ha aquesta avaluació de la pràctica docent tant l'avaluació de la programació que hem fet, que seria la proposta pedagògica i la situació d'aprenentatge, com l'avaluació de la pròpia pràctica docent. En la signatura d'innovació, això era un dels, dels resultats d'aprenentatge i vam treballar eh, alguna sessió sobre aquest tema. Bé, podeu eh, anar a la i buscar els recursos. I us proposem també eh, eh, posar unes conclusions del TFM, que haurien d'estar lligades amb l'objectiu el, o els objectius que proposeu així en el TFM. I per últim, podeu posar, eh, o sigui, estaria la bibliografia, la llista de referència i recordeu que s'han de fer en el format APA, que ja heu utilitzat en el projecte d'innovació de l'assignatura d'innovació, i us recomanem que el marc normatiu estigui separat de la bibliografia, el podeu posar així, eh, i això. I bueno, eh, podeu afegir anexes per a, per a complementar la informació com, com vulgueu. Això seria la, la proposta bàsica, el que hauria de, de tindre, el que vos recomano que tingue eh, que tingui la, el vostre treball final de màster. Així tenim alguns enllaços, les fonts en les que ens hem basat, que les he mostrat en el vídeo, i altres recursos que poden ser interessants. Tenim un glossari a l'aula virtual de l'especialitat, que no, no sé si està molt complet, però bueno, jo vaig intentar completar-lo amb les definicions i, de, i algunes qüestions sobre la nova normativa i bueno, alguns recursos que poden ser interessants eh, i que poden servir d'inspiració. Esperem que, que això us ajudi a fer un bon TFM.